A la fundició del Poblenou, els motlles i els forns han donat pas a la creació artística. Aquesta antiga fàbrica és el taller de 7 artistes i la seu de l'associació cultural La Raspa. La família García ens va cedir l'espai a mi perquè un dels seus familiars és de la colla de Diables del Poblenou. Llavors jo ja em dedicava a fer tema d'escultura i així. Llavors em van fer un encàrrec de fer-li un setrot per la colla de Diables. Llavors bueno, ens van dir, tenim un espai que si voleu aprofitar perquè està en desús i poder desenvolupar una tasca, un projecte artístic així en un espai que ja teòricament el coneixes, no? Que dius, hòstia, aquesta fàbrica, jo vaig entrar aquí quan estava abandonada. És una cosa que em sento hiperrealitzat. No? Els creadors treballen diferents disciplines, com l'escultura o la videocreació, i mantenen la nau de manera autogestionada. Nosaltres sempre hem volgut mantenir una mica el que és la nostra independència, en aquest cas. Creiem que no fan falta pagar quotes i així per tenir gerents que gestionen espais. El projecte de la fundició va arrencar fa 7 anys, sempre amb la voluntat de preservar-ne l'essència industrial de l'espai i convertir-la en un punt de dinamització cultural al barri.